Informatiu de Mallorca i Menorca, illes del Mediterrani. Benvolguts pares i mares, us notificam les darreres dades organitzatives de la sortida a Menorca, els dies 3 i 4 de maig. Sortida dimecres 3 de maig a les 6 i quart a l'aeroport Mostrador Ibèria, 8 i quart, IB 8480. Arribada dijous 4 de maig a les 5 i 40. Tot el material i l'equipatge que es dugui s'ha de dur organitzat de la forma següent. Una maleta amb rodes per dur tot l'equipatge necessari per l'hotel. Una muda de roba per al segon dia. Una muda de roba interior per al segon dia. Un necessari amb tot el necessari. Sabates adequades i sobretot còmodes. Sabatilles per l'habitació i la dutxa. Una bossa per ficar-se de roba bruta. Una peça d'abric, un pijama i una cantimplora plena. En una motxilla per dur a la mà. Berenar. Crema de protecció solar, gorres, xiclets contra el mareig, cartera amb documentació, targeta sanitària i DNI, impermeable segons la predicció del temps, màquina de fotos opcional, en cas de ser un mòbil que sigui sense targeta SIM, màxim de doblers, 25 euros en bitllets petits. No es poden dur aparatos electrònics. Avisos importants per al bon funcionament de la sortida. Per a urgències o per conèixer com van les sortides, telefoneu al col·legi de 8 a 17 i si el mateix dia de la sortida algú no pogués assistir, aviseu al 607 583 792. Us pregam màxima puntualitat en els horaris. El divendres 5 no es passarà falta d'assistència, ja que no es donarà matèria nova. Viatge. Mostrador Ibèria, 7 en punt, 8480. Visitar Montetoro. Hora baixa, 3 i mitja. Visitar Ciutadella, Casc Antic i Port Antic. Arribada a l'hotel, sopar i ballada. Berenar a l'hotel. Visitar l'Ítica, fàbrica de formatge, Maó, dinar, Maó, burger. Berenar. Fàbrica d'Ubarques, naveta dels Tudons, dinar a l'hotel Sol Falcó. Aquesta tasca informació de Mallorca i Menorca a l'hora del Mediterrani. Nosaltres ens ho passarem genial.